Yo, where my party people at? Aha. We pump the party up. We pump the party up. Pump the party. Kick it. Benvinguts a la quarta edició de la Camelback Epic Camí de Cavalls 360 a Menorca, una cursa de format únic per etapes durant 3 dies amb les modalitats de cursa a peu i bici de muntanya per parelles. Més de 200 participants van formar part d'aquesta aventura a l'illa de Menorca durant 3 jornades. La primera amb sortida des de la torre del castell de Sant Nicolau a Ciutadella. La sortida dels participants en bicicleta de muntanya a 2:15 tocats de nou. Havien de recórrer 64 quilòmetres, que ja van començar amb molta pedra per l'històric Camí de Cavalls. A l'esquerra, Issuskoarrenetxea, guanyador l'any passat amb el seu company Roberto Garay, que des del País Basc no es van voler perdre la cita. El format de la prova atreu a corredors nacionals i també internacionals. We went here on holiday and we saw the path and we said that we had to come back and here we are. Y volver a vivir la experiencia que si repetimos por cuarto año es... Que nos ha gustado. És una experiència genial. Pedra, sorra i vent van ser els elements que els bikers es van trobar a l'etapa. 15 minuts més tard va arrencar la cursa a peu amb 45 quilòmetres fins l'arribada, amb la parella menorquina formada per Àlex Urbina i Javier Pons liderant la prova. Segona posició per la dupla formada per Roberto Garay i Issuskoarrenetxea. El far d'Artruig, primer avituallament, amb els corredors i familiars que escalfaven motors abans de la sortida de l'Experience 360. També cursa a peu, però amb menys quilometratge diari. La competició per parelles fomenta la companyonia. Ha d'existir una extraordinària compenetració física i també cuidar-se entre els dos al llarg de cada jornada. Els participants afrontaven el primer dia el recorregut per la zona sud de l'illa, amb algunes zones tècniques, on calia posar peu a terra. I és que l'històric Camí de Cavalls, que havia servit de defensa de l'illa de Menorca, enganya pel que fa a la seva duresa. Tot i ser una distància curta i un desnivell no massa elevat, els quilòmetres passen lentament. Aquí seguint els líders de la modalitat de bici de muntanya amb Ismael Ventura i Oliver Avilés, que anaven com un tro cap al final de l'etapa es migjorn. La cursa fomenta i molt el respecte pel medi ambient durant tot el seu recorregut dins i fora de Camí de Cavalls. A es migjorn, els bikers Ventura i Avilés es van endur la primera victòria d'etapa i liderat després de 64 quilòmetres. Imparables de principi a fi, la parella menorquina Urbina Pons, que es van imposar en solitari a l'arribada després de 3 hores i 34 minuts d'esforç. No us perdeu una de les millors històries humanes que s'han viscut a la cursa. Va succeir després de l'arribada dels segons classificats i amb Roberto Garay com a protagonista. L'espícar de la prova, en Dino, li va donar un regal que venia des de casa, des de Sopelana, al País Basc. I això és el que va passar. Coincidió, pues que justo yo sabía que hoy a la mañana pues mi mujer tenía la prueba de embarazo, ¿no? El ultra más largo que he corrido porque es un proceso que llevamos, da igual la gente no sabe, pero bueno, llevamos 4 años intentándolo. Yo ayer también fui a su playa preferida a Calatorre, le grabé un vídeo, le di ánimos. Me emociona aquí. Y nada, y la verdad es que no me lo esperaba. Yo esperaba, pues ya me decía, no, el lunes te lo digo de cara cuando vuelvas. Y yo decía, no, te llamo hoy, me lo dices. Y la verdad es que me ha dado Dino el regalo así, que no sabía lo que era, veo así como un casco de bombero, digo, ¿qué es esto? Es para mí un alivio. Yo ya, el premio para mí no es ganar la carrera, eso sería un aliciente, pero el premio yo ya lo tengo, o sea que muy contento. Per la tarda, xerrada tècnica de la segona etapa i també l'entrega de premis i regals va tancar el primer dia de competició de l'èpic Camí de Cavalls 360.
Així és que el faven els participants abans de començar la segona etapa. Ja veuen que l'èpic camí de cavalls 360 passen coses increïbles abans, durant i després de la cursa. Segona jornada entre Cales Piques i Es Mercadal, l'etapa reina, amb 71 quilòmetres pels ciclistes i 57 pels corredors. Altre cop, molta pedra a l'inici de la jornada, fet que els bikers, amb bicicleta doble, van poder superar millor els trams més tècnics, com per exemple els líders. Vamos! A piñón! Des de Cala Pilar va sortir l'etapa per la modalitat Experience 360, una jornada on els participants van haver de creuar la zona que Menorca és coneguda com a Mordor per la duresa del recorregut entre Atzallocs i Cala Barril. Pendents curtes i amb molt de desnivell, és la zona més dura de camí de cavalls. A la cursa a peu, el terreny tècnic i salvatge de la segona jornada beneficiava les característiques dels corredors del País Basc, Barrenetxea i Garay. Ells dos van liderar l'etapa a partir del quilòmetre 16 i van deixar enrere els líders menorquins, que perdien força temps. Veurem si el suficient per mantenir o no el liderat al final de la jornada. El vent va acompanyar per la zona de cavalleria, on els bikers s'ajudaven entre ells. A poc a poc, ja arribarem. Anem menjant, molt bé. Vamos, coño, vamos! ¿Qué? ¿Cómo estás? De puta madre. Fantástico. Paraje sin igual. Como cada año. No defrauda, no defrauda. També dia calorós, on calia gestionar molt i molt bé l'aigua. El fet de córrer al costat del mar implicava haver de realitzar una millor hidratació pel salnitre i calia tenir-ho en compte als avituallaments. Segona victòria consecutiva pels líders a la modalitat de bicicleta de muntanya. El dia ha sido brutal, porque aquí en Menorca te dicen una carrera de mountain bike, te imaginas algo suave, que no va a ser muy duro, y es impresionante lo duro que es técnicamente, físicamente. No hay un momento de descanso y yo he corrido carreras de los Alpes, los Pirineos, de las más duras, y una etapa aquí no tiene nada que envidiarles. I potser per la força de la notícia del dia anterior i també per la seva qualitat a les zones més tècniques, victòria a Es Mercadal per Roberto Garay i Susco Barrenetxea, que van retallar 9 minuts als líders. La darrera jornada decidiria els guanyadors. Estem dins l'autobús amb els participants, camí de Mahó, lloc de sortida de la tercera i última etapa de l'èpic camí de cavalls 360. Sad about your future. Waiting to hear from your brother. I després del sol, el vent i la calor, també la pluja es va incorporar la darrera jornada de l'èpic camí de cavalls 360. Veiem la sortida de la modalitat de mountain bike, on, llevat de sorpresa per avaria o defalliment, la parella, formada per Ismael Ventura i Oliver Avilés, tenien força encarrilat el triomf final. Molt més emocionant, la modalitat de trail running. Els líders, Àlex Urbina i Javier Pons, aquí els tenen, només defensaven un minut de marge amb els segons classificats Garay i Barrenetxea. Màxima emoció el darrer dia, a més amb una etapa força tècnica, que encara es va endurir més per la pluja. Ja veuen que a la cursa passen coses que no succeeixen a d'altres competicions. Tercera etapa entre Mahó i Es Mercadal, de 50 quilòmetres a la modalitat de cursa a peu i també bici de muntanya, on algun biker va anar per terra. I anem cap a la línia d'arribada a Es Mercadal, perquè els ciclistes Ismael Ventura i Oliver Avilés van aconseguir la tercera victòria consecutiva d'etapa i, per tant, també el triomf a la classificació general. La victòria de la Trail Run es va quedar a casa. Van guanyar Àlex Urbina i Javier Pons.
Una pasada, ¿eh? Yo es la primera que hago así por parejas y la verdad que si tienes uno ahí que te tira y tú tiras a ratos, ahora la próxima vez creo que me voy a coger uno que tire menos que yo, ¿eh? ¿Uno porque, qué? Uno que tire menos, porque macho, qué cabrón. A la modalitat Experience 360, els corredors francesos Thomas Janichon i Benjamin Molens van guanyar les tres etapes i es van endur també la classificació general. Ponte atrás, delante, ¿qué hacemos? Pero bueno, al final... Y hasta que ya cada uno encontró su función en el equipo y tal, pues luego ya todo rodado, ¿sabes? Ha sido un compañero ideal. Perfecto. And it was nice to share this with other people. Yeah. Vamos, vamos, vamos. Yeah, the Spanish people is nice. Yes. De paso que hicimos hacer un reto personal y hacer una ayuda con Moa Solidaris, que es para contra el cáncer de la leucemia infantil del Hospital Sant Joan de Déu. Es un campeón y gracias a él yo creo que hoy hemos conseguido esto, porque si fuera por mí, de no, verdad no. Que no hubiera tenido valor. Gràcies per escollir Camelback Epic Camí de Cavalls 360. Que vagi tot bé i fins l'any vinent.